aposta per la lectura. Autors i autores de referència ens conviden a estimar la literatura en Plaer de ma vida. Esta nit en A Punt. Caixa Popular patrocina l'oratge. En la informació meteorològica, temperatures altes i un temps pràcticament estival, Joan Carles. Efectivament, temperatures altes, temperatures d'estiu i continuaran els pròxims dies. De fet, esta setmana tenim temperatures que fins i tot a partir de dimecres i de dijous seran més altes. Fins i tot podrien superar en alguns observatoris de les comarques centrals els 35 graus de màxima. Així veiem imatges del matí d'avui, imatges mostrant l'eixida del sol des de la zona de Torrevella. Un dia tranquil, amb alguns núvols baixos que s'han crescut esta vesprada, primeres hores de la vesprada cap a la zona interior d'Alacant. En aquestes imatges des de la Granadella, de Xàbia, de Toni Bolufer, ens mostraven un dia tranquil, la mar també molt tranquil·la, la temperatura de l'aigua del mar, en este cas, entre